presenta 3 estrelles. Programa creat, interpretat i dirigit pel Tricicle.
Ngồi rồi đi rồi đi đó đi đó đi đó. Així doncs, podem dir que el ximpanzé Kobe ha tornat del seu viatge astral. Avui s'ha inaugurat a l'Hotel de la Costa el 8è Simpòsium de Medicina aplicada a la cibernètica obstetra i altres branques psicosomàtiques de desenvolupament ràpid. Tal com ha declarat el seu director i president Franz J. Poller, Medicalia té per objecte mostrar els darrers avanços en mecanismes de diverses aplicacions terapèutiques. Els més de 1.000 assistents a aquest simpòsium són els eminents doctors de prestigioses universitats europees. Els descobriments presentats aquest any superen en nombre i qualitat els d'edicions passades, fet que ha provocat una gran expectació en el món del ciclisme. Notícia d'última hora. Aquesta matinada han fugit 2 presoners de la presó central a través d'un túnel de més de 3 quilòmetres de longitud. Tal com ha indicat el director del centre penitenciari, es tracta dels germans Bach, delinqüents molt coneguts per les seves habilitats amb l'art de la fuga.
la policia estatal ha iniciat un desplegament per tal d'atrapar els fugats. Amb aquests són ja 712... I ara mostrarem una de les proves més dificultoses del nostre programa. Es tracta de combatre els virus de l'estómac. Per aquest combat tenim i contem amb el producte Becantezatil. Becantezatil ajuda a les cèl·lules a recuperar-se immediatament de l'atac dels virus. Aquí tenim, doncs, la nostra amiga, la cèl·lula. Li injectem el virus i observarem d'immediat el que el virus fa amb la nostra amiga cèl·lula. La maltracta. La vol destruir. Immediatament introduïm el Bencetapetacil. I la nostra amiga, la cèl·lula, serà defensada per Bencetapetacil. Bencetapetacil expulsa el virus del nostre organisme sense cap escrúpol i així demostra l'èxit dels nostres experiments. I gràcies a Bencetapetacil el nostre organisme queda alliberat i gràcies, amiga cèl·lula, gràcies Bencetapetacil. I esclar que sí, gràcies també al nostre amic, el virus.
父。